La propagació del virus en aquests moments en tota Europa, com saben, està creixent. En la Comunitat Valenciana i en Espanya, gràcies a la vacunació enorme que hem tingut, que hem alcançat el 90%, estem més protegits, però el virus continua estant present. Hi ha 500.000 valencians que no encara s'han vacunat i una de les accions directes que volem fer és intentar aconseguir que aquest 10% es vacuni. Aquesta és la primera acció. I després, per tal de donar la màxima garantia possible, que no és una garantia absoluta, perquè una persona vacunada també es pot contagiar, però almenys per donar en la mesura de les nostres possibilitats la major cobertura possible, se posarà en marxa el passaport Covid, el certificat Covid, en aquells espais on siga raonable. I estem encara estudiant i encara no hi ha una decisió presa al respecte. La cobertura legal està avançant-se per part de la, per l'advocacia de la Generalitat, i quan tinguem tot ben clar ho farem públic i ho volem fer a més d'acord amb els sectors, perquè el que volem és donar-li seguretat a les persones. Així es tracta de fugir de les restriccions innecessàries. El que volem és donar-li la màxima seguretat a les persones. Bueno, esta es una posibilidad, pero también estamos estudiando poderlo hacer directamente. Sí, y eso es, ese es, digamos, el informe definitivo que necesitamos de la abogacía de la Generalitat. La toma de decisiones final va a ser de la Generalitat. Si no hay un paraguas general, lo haremos desde el ámbito de la comunidad autónoma, si tenemos la referencia jurídica correspondiente. Ya dije ayer que los espacios donde se produce mayor capacidad de contagio son espacios cerrados y momentos en los que es difícil mantener la distancia e incluso mantener la mascarilla. Y esos son espacios que se sabe cuáles son, pero hay que, es cierto que hay muchos espacios cerrados en nuestro país y por tanto hay que ver exactamente dónde se sitúa y también para facilitar la vida de las personas. Esto no se trata de complicar la vida a nadie, se trata simplemente de generar la máxima seguridad posible.